Torrent per la inclusió. Tots els alumnes, mateixos drets. El Fòrum Europeu d'Administradors de l'Educació de la Comunitat Valenciana ha organitzat en col·laboració amb l'Ajuntament de Torrent una activitat pràctica al voltant de l'educació inclusiva amb la finalitat de formar, motivar i donar estratègies i ferramentes per al nou curs que comença els pròxims dies a tot el personal docent de Torrent. La veritat és que no esperàvem que fora menys perquè Torrent sempre té una molt bona acollida i el professor El professorat està molt implicat en les noves propostes d'inclusió i de treball en les escoles. Anem a parlar una miqueta del que s'està desenvolupant així en els tallers, en el curs de fòrum. Bé, la proposta era la d'intentar apropar a tot el personal, a tot el professorat, al nou decret d'inclusió i amb l'ajuda de Manuel Ávila, que és tot un expert en aquesta matèria, està fent un taller molt útil per a la pràctica docent. És important perquè és un compromís el que adquirim amb les famílies i és un compromís amb la societat i és un compromís de futur. Hem d'estar preparats i preparades per a que els nostres alumnes i els nostres professors puguen assolir tots els coneixements a diferents nivells i per a nosaltres sí, importa que la formació del professorat siga actualitzada i que siga renovada cada any. Antonio Rubio, vicepresident de FEAE, ha exposat que seria molt important que tots els ajuntaments organitzaren també aquest tipus d'activitats per tal de conscienciar a tot el personal docent. La idea és que no solament l'Ajuntament de Torrent, sinó tots els ajuntaments li donen al principi de curs la importància que té. Igual que els centres fan acollida per a les famílies, els centres, els ajuntaments deuen de fer acollida per als mestres que venen de nou a cada localitat, que coneguen la localitat i aprofitar aquest moment per a que coneguen també el que l'administració vol destacar en aquest curs. En aquest cas, el curs d'aneu-20 és la inclusió educativa. I aquest és el tema estrella que nosaltres estem tratant de difundir i l'Ajuntament de Torrent ha dit que molt bé i ens ha acollit molt bé. El Fòrum Europeu és una organització no governamental, sense ànim de lucre, que treballa en l'àmbit de l'educació de nombrosos països d'Europa. La motivació més important del Fòrum és la de participar activament en la millora de l'educació i incrementar la seva qualitat i eficàcia. Prop d'un centenar de professors de tots els col·legis de Torrent s'han acostat a la sala polivalent de l'antic mercat per a participar en les dues jornades del Fòrum. És una manera de començar el curs, de donar una miqueta d'ànims a la gent i de crear iniciatives per a dur a terme per a aquest curs. Sí, d'aquesta manera pues, encetem el nou curs amb més ànims, perquè aquest ponent, Manolo Ávila, pues, vamos, és un referent. Sí, la veritat és que sí. Pues una valoració molt positiva perquè s'estan ensenyant estratègies per a tractar a tot tipus d'alumnat. Manuel Ávila ha sigut l'encarregat de dur a terme el taller de pràctica avaluativa amb la guia per a la inclusió, que finalment ha estat tot un èxit.